A continuació, la segona part del nostre projecte. Es començaré jo, Lluna, i després aniré jo, Juncal. Vaig explicar els triangles. Hi ha moltes formes de triangles. L'equilàter, que tots els costats mesuren el mateix, isòscel, dos costats mesuren el mateix, escaler, cap costat mesura el mateix, acutangle, tres angles aguts, rectangle, té un angle recte, i obtús angle té un angle obtús. Jo us vaig explicar-les la circunferència. La circunferència té parts: l'arc, la corda, el diàmetre, el centre, el radi. També està el cercle, que hi ha més parts encara: l'arc, la corda, la circunferència, el diàmetre, el centre, el radi i el sector circular. També hi ha exterior, que és que no es junta, tangent, que es junta amb una punta, i secant, que es junta amb les dues parts. Esperem que us hagi agradat el nostre projecte. Adeu!